Avui tenim amb nosaltres a Maria Carme Roca, que va néixer a Barcelona. És historiadora, filòloga. Des de l'any 1997 es dedica professionalment a l'escriptura. Ha rebut diversos premis, com el Premi Néstor Luján de novel·la històrica per Intrigues de Palau, l'any 2006. També ha rebut el Premi Barcanova de literatura infantil i juvenil per Akanu l'Arquer persa, el 2005, i el Lola Anglada per On s'amaga la por, l'any 2002. Avui, Maria Carme, com és el dia de la dona, o la dona treballadora, perquè he sentit les dues expressions, m'agradaria començar aquesta entrevista amb tu demanant-te que ens parles dels teus llibres on parles de dones. Comença pel que tu vulguis. A mi em sembla que... si n'hi ha algun altre que jo me descuida m'ho dius, però n'hi ha un que és Les dones de Jaume I, A punt d'estrena, Escollida pels déus. Si n'hi ha algun altre, a part d'aquestos tres, comenta'ns com veus tu el personatge femení, la dona, com l'expresses, com l'expliques a les teves novel·les. El que intento... Bé, a veure, primer, molt de gust d'estar aquí amb vosaltres, un plaer. Jo interpreto la dona com el 50% de la humanitat. I sempre no serà, els percentatges no seran mai exactes, però és així. I el que ha passat en el decurs de la història, que se les ha oblidat, perquè generalment, doncs, a veure, les societats han estat patriarcals i ha quedat al marge. Llavors, una de les meves dèries és, doncs, rescatar aquestes dones, doncs, d'això, que no se'ls ha fet cas, i amb el benentès, perquè, a veure, ja saps que també quan hi ha homes espectaculars també m'agrada parlar d'ells, i bé, però per d'elles també. Llavors, doncs, clar, en el cas... I sobretot m'agrada una mica, bueno, és la meva manera, no, de veure-ho, com una mica de fer justícia. Això de justícia entre cometes, perquè sembla és una paraula com molt gran, no? I jo no sóc ningú, però de vegades la historiografia, la gent, els contemporanis, els que han vingut després, han tractat molt malament a un personatge, no n'han dit tota la veritat. I llavors, doncs, bueno, dic la meva, no? Perquè és molt important sempre amb tota la documentació contrastar i sobretot posar temps, distància, que llavors, doncs, clar, quan ho estem visquent ho veiem, no? És el cas, per exemple, de Iolanda Bar, la dona del rei Joan. Això en parlo a la novel·la Intrigues de Palau. Clar, aquesta dona, evidentment, ja ho deixo clar, que era una dona ambiciosa, que era manipuladora, que era integrant, sí, d'acord, però era una dona que tenia, doncs, un sentit d'estat important. Ella era francesa, però quan va ser reina, aquí era reina consort, doncs ella es va adaptar al país al qual va anar a raure, no? I per exemple, una cosa que ho mostra és que totes les cartes que escrivia arreu eren en català. Ella va instaurar, encara que després les floretes se les van portar el seu home, Joan I, no? Però va ser qui va instaurar els Jocs Florals aquí a Catalunya. Va fer moltes coses que els propis reis no feien, no? I en canvi només es va dir la part que també ja dic que era ambiciosa, no? I doncs, a veure, la seva dèria era poder col·locar un hereu, que era lícit d'altra banda perquè era la reina. Doncs això, jo intento parlar de dones que han fet alguna cosa. Més el segle, aquí estic parlant del segle XV, és un segle que hi ha unes dones realment potents, Maria de Luna, Sibila de Fortià, la mateixa que dic, Iolanda Bar. Aquesta dona de la que parles en el llibre Escollida pels déus, què ens pots dir d'aquesta dona? Aquí són inventades. A veure, pensem que me'n vaig, escollida pels déus, me'n vaig al segle IV-III abans de Crist. No tenim documentació, parlo del que diríem ara, i això també ho posem entre parèntesi de Catalunya, vull dir, perquè clar, encara no havia sorgit. I el que explico són el tipus de dones, que també, a veure, també parlo de les iberes, que a veure, que
No en sabem els seus noms exactes. La documentació que tenim és a nivell només comercial, de tauletes de plom on es fan comandes. Això és el que tenim com a document. Llavors, esclar, et mires amb el mirall, t'emmiralles amb el que hi havia a Grècia, amb les ceràmiques, amb l'art. L'art moltes vegades et posa lletra allà on no n'hi ha, perquè no tenim document. Però que totes les dones de les quals parlo, segur que hi havia dones com ella, segur. Amb aquest tema que has parlat de la cultura ibera, la cultura ibera era una cultura precisament matriarcal, a diferència d'aquesta patriarcal que portem uns segles, que sembla que domina, no? I allà, en els seus cultes i mites religiosos, hi havia la dama que van trobar a ells, o la dama de Baza, o sigui, hi havia ja un culte a la feminitat, cosa que després això s'ha estat substituït, no?, per una cultura més paternalista o patriarcal. Era més que, tampoc podem dir que és matriarcal, és més paritària. I a més ja ho veiem en un fet, no tenen esclaus, i això és important, és més paritària. Hi ha una autora que en parla de cultures maternals. Sí, no matriarcals, sinó maternals en el sentit del continu. Hi ha una divisió de poders molt interessant. Hi ha la figura del guerrer, que té, doncs, a veure, és important dins de la seva societat, que és una societat que també ha estat molt maltractada. S'ha pensat que eren 4 penjats, no? Que estaven tenint una organització política, militar i econòmica molt forta. Pensem que els romans van copiar d'ells moltíssimes coses. Els romans han estat uns dels grans copietes, entre cometes, de la història. Llavors, el poder religiós, que és l'altre gran poder fàctic, el tenia ella, la dona. La dona, i una mica com a mare una mica de tots, no? Que oculta la fertilitat i que l'encarnava la sacerdotessa. Elles tenen un paper important. Podem dir que, i a més es considerava sagrada, fins si arribava, la unió del cabdill amb la sacerdotessa, doncs, bueno, ja era el màxim, no? Però era entre tots dos, tampoc era matriarcal. Dintre de la cultura medieval hi havia la cultura dels trobadors, que en vam parlar aquí en una entrevista, i el paper de la dama en el món dels trobadors, en el món medieval, el món cortès. Ens podries parlar una mica com ho veus, aquell món? Des del meu punt de vista, trobo que és un món utòpic, és un món, a veure, és bonic, però jo crec que no és molt real tampoc, no? I per tant és un grup com elitista, vull dir, minoritari. Pensem que veure que no és que hi hagi com de camperols, de trobaires o de trobadors, doncs bueno, ja és un grup determinant. Clar, també el que és important veure és en el moment en el que sorgeixen i continuen i quan hi acaba, perquè de cop i volta desapareixen, per dir-ho així. Clar, hi ha un canvi important. Primer hi ha hagut les lleis amb les que ens basàvem, eren lleis dels gots. De mica en mica doncs anem passant altra vegada a la llei romana, que aquesta sí que és molt patriarcal i és molt de bandejar la dona. Doncs això en part en té gran culpa un dels personatges nostrats més importants que tenim, que és Jaume I, amb aquest tema. Ja que ha sortit el nom de Jaume I, anem a parlar una mica de les dones de Jaume I, que és un llibre teu, un llibre d'assaig, em sembla que és, o... Sí, és un estudi històric, sí, és història. Tot el que dic, i això que em venia de gust, d'inventar, perquè clar, és el que fa un novel·lista, però aquí sí que vaig posar el fre de mà, i tot el que dic és cert, d'acord amb la documentació que podem obtenir, que això també és una cosa que en qualsevol tema hem de passar-ho per aquest sedàs. Es pot haver equivocat el documentalista, o aquell document, fins i tot es pot, que aquí en el cas de Jaume I hi ha un tema interessantíssim, d'una interpretació del document. Tu tens un document i depèn de com el llegeixes pots extreure'n una cosa o extreure'n una altra. He llegit una tradició, no sé si és certa o no, però jo ho he llegit, que el rei Salomó va ser el més savi del món i va tenir més de 1.000 dones. Quantes dones va tenir el nostre Jaume I?
A veure, em va tenir moltes, perquè ell era, doncs, era un home atractiu i que tenia, doncs, tenia savoir-faire, tenia encant, cal dir-ho, i amb això i tot, que no podem oblidar-nos que era un rei, que era un soldat. Però de dones, aquestes documentades, 3 les legítimes amb les quals es va casar, o podíem dir 2 i mitja, perquè la tercera va ser d'aquells matrimonis que no eren... que quan un dona la paraula de matrimoni, clar, ens anem al segle XIII, és diferent, doncs això ja és vàlid, i si hi ha un testimoni, vull dir que de vegades no calia que hi hagués allà la benedicció del capellà de torn. I 7 amistançades reconegudes, que una hauríem de dir que no és una amistançada, que és la que, per dir-ho així, li va donar carbasses, que és Aureli Biaix d'Urgell. Sí, és un personatge que és molt important. Molt. I per què és tan important aquest Aureli Biaix i no se li ha reconegut aquesta importància com a altres dones de Jaume I? Primer, una mica perquè és nostrada, ella és comtessa d'Urgell, en aquell moment era un dels títols més importants de la península ibèrica, vull dir, ser comtessa d'Urgell era igual a dir la princesa de qualsevol altre lloc, és molt important. Llavors també perquè no es van casar, llavors doncs clar, era com una més, però no va ser una més, precisament que sempre Ferran Soldevila era un gran historiador, però aquí jo crec que no va interpretar prou bé el contracte d'això, d'amistançament que hi havia entre ells, que això era habitual, contractes que es feien, doncs quan un rei amb una senyora noble doncs hi havia un lligam efectiu, doncs feien un contracte perquè si de cas hi havia, sobretot si hi havia criatures, doncs llavors poguessin heretar alguna cosa, vull dir que es feien les coses ben fetes, com quan ho escripturem un pis. En el cas d'Aureli Biaix, el que hi ha, aquell contracte és una proposta que li fa ella de matrimoni amb ell. Ella ho pot fer-ho. A més, també en el seu dia els pares respectius els van com prometre. El que passa que després doncs, la situació es va torçar i aquesta història va acabar. Però... És a dir, un rei podia estar casat o compromès oficialment? No, en aquell moment no ho estava. Vale. Clar, a part que sí que podia, doncs se separaven, es divorciaven, demanaven la nul·litat. Ell és un rei molt important i tenia tota l'ajuda dels papes en aquest cas, i doncs clar, era molt fàcil per ell obtenir una nul·litat. Amb això ell jugava en avantatge respecte a les seves dones. Clar, no hi havia cap motiu, no n'hi havia, a part que no li agradés, però com per rebutjar a la seva primera esposa, que era Leonor de Castella. Se'n va voler separar i ja està. Llavors ell és un home. Quan això passa, més Aureli Biaix mai de la vida hauria, de la manera, pel que jo he vist d'ella, ella no hauria admès de ser una amistançada. O es casava o no es casava. I com ell en aquell moment, doncs l'home també s'ha de dir que estava ocupat en conquerir Mallorca, llavors això era una cosa molt important, tenia altra feina, era jove, però ella no aquí li va quedar. Has comentat un historiador per qual jo sento admiració com per uns quants més, que és el Ferran Soldevila. Sí, és que escrivia molt bé. El Ferran Soldevila us explicaré una anècdota, però també que sàpiguen els nostres oïdors que podran consultar un escrit que penjarem al web on pengem aquest programa, en el que Ferran Soldevila explica que les princeses d'Urgell eren molt importants i tots els reis d'Europa es volien casar amb aquestes princeses, especialment les 3 filles que va tenir el Jaume d'Urgell després de perdre o després del compromís de Casp. I a mi hi ha una anècdota que l'explica ell, i és que un emperador, l'emperador d'Etiòpia, va venir expressament a Barcelona per casar-se amb una filla de Jaume II d'Urgell, perquè les princeses d'Urgell tenien alguna cosa especial. Potser algun dia que parlem d'aquesta tradició de la Magdalena i aquestes estirpes sagrades sortirà, no ho sé, això ja ho parlarem en un altre moment. Però penso que és molt interessant
per reconèixer la importància d'aquesta casa d'Urgell, que són els Belònides, que vingués un emperador d'Etiòpia a casar-se amb una princesa d'Urgell, que vingués... Hi ha princeses d'Urgell casades amb reis de tota Europa, i aquesta importància, jo no sé per què és, però quan jo he anat a estudiar història a l'escola, a mi no me n'han parlat mai d'aquests personatges tan famosos i tan importants. Potser que hi ha hagut una mena de censura que no solament ha deixat les dones submergides sota el protagonisme dels reis, sinó sobretot quan aquestes són catalanes o de la corona d'Aragó, no? No sé, t'ha semblat que hi hagi hagut alguna censura d'alguns personatges històrics catalans o que hagin estat adulterats? És que més que res hi ha hagut una indiferència total, vull dir, no se n'ha parlat com si no existissin. No he interessat parlar-ne. I a més, a veure, això que dic, això és veritat, la casa d'Urgell, doncs era potser tenir el títol ser comtessa, bueno, que ja ho sabem que aquí la idea del comte rei era el mateix, per nosaltres, era el que tenia més prestigi, el títol de més prestigi de tota la península ibèrica. I després però no es diu això. Va haver una altra dona que han fet sèries a Itàlia, han fet sèries sobre ella en anglès, en espanyol l'han fet també, però per explicar les coses de manera distorsionada, per justificar la seva hegemonia política sobre Catalunya i la Corona d'Aragó, que és la filla del papa Borgia. Lucrècia Borgia va portar un poder tremendo al que és el Vaticà i se l'ha presentat com una dona frívola, quan jo penso que és tot el contrari, igual que van fer amb la Leonor d'Aquitània, que també va alterar les corts d'Europa des d'Anglaterra, no? Llavors dius, home, per cert, que a mi em dol que tenim una televisió com tenim no hagin fet cap sèrie sobre aquests personatges que ens poden donar una imatge de què és Catalunya, què volem els catalans, què hem sigut, que molta gent no ho coneix. Doncs a vegades penso que amb això també... Se'n va fer una, d'una comtessa catalana, Ermessenda. Un gran personatge, Ermessenda de Carcassona. I és una sèrie bonica. Jo l'he vist i és molt maca. Sí, però és una anècdota. És veritat que no se sap, que sabem més dels americans i dels anglesos que no pas dels... Bueno, ara us posaré un exemple. No? És un tema, passa que és un tema també molt de diners. Aquestes sèries històriques costen més que no pas doncs una que sigui contemporània. Jo fa poc vaig anar a Londres i a la plaça Trafalgar Square, amb una llibreria que hi ha molt famosa, a la pila just a l'entrar, a la pila de bestsellers, em vaig trobar aquest llibre de Sarah Cockerill, Eleonor de Castella, que és la primera dona de Jaume I. Bueno, sí que a l'exterior sí que es fan llibres de dones, però cuidado, perquè és la de Castella. I era la dona de Jaume I. I a més no va tenir... Tampoc, mira, me l'apunto per... Sí que diuen... Perquè... Aviam, segurament en deuen parlar d'ell, però jo crec que aquí deu haver un component del fet que és de Castella. És a dir, el que ens passa als catalans és que la nostra història segueix ser la gran desconeguda i pel públic internacional els acadèmics d'altres llocs tampoc no fan un gran esforç per reivindicar la figura de Catalunya, els d'aquí menys, així de clar, els d'aquí menys, i al final tenim el que tenim, que és unes absències i unes mancances... I aquest potser és de veritat, i ho dic que en aquest cas és potser casual el fet que, en aquest cas, que sigui de Castella, però que potser de totes les dones de Jaume I no és la que té com menys gràcia, vull dir... Clar, per això et dic, segurament és... N'hi ha alguna altra, de Castella, però aquesta... Però fixa't però deu ser la més estudiada, perquè segurament l'Acadèmia Espanyola és la que li deu haver donat més potència. Però que s'estudiï, per exemple, fins i tot a Violant d'Hongria, és un personatge com més espectacular. Sí, però no s'estudia el personatge Jaume I com a rei occità, perquè va néixer a Montpeller, i aquestes coses, si tu parles de Jaume I amb aquestes arrels occitanes, ja surt aquí tota la nostra història, la nostra identitat, què és el que sentim, surt una concepció cultural a més diferent, perquè penseu no ho sé, si ho penseu vosaltres, jo sí que ho penso. Tota aquesta concepció cultural que hi havia darrere de tota aquesta generació de reis i reines i princeses que tenen un denominador comú,
la dinastia Belònida, que va ser substituïda per la dinastia Borbònida i abans pels Capets a França. Hi ha una concepció cultural que la van exterminar quan van fer la famosa creuada al segle XV. I cada vegada que aquesta cultura ha volgut sortir se l'ha tapat. Franco també parlava d'una creuada contra Catalunya, contra Occitània no, però ja la fan fer els francesos. Llavors, si tu parles de Castella, no parles d'aquesta cultura nostra, parles de la cultura perquè va ser Blanca de Castella la que va promoure la croada contra aquesta concepció dels càtars. Va ser Blanca de Castella la que des de França, com a regent que era, va començar a promoure la croada contra els templers. Bueno, esclar, Jaume I era templer, però veus, el parlar de Jaume I és parlar dels templers, de la seva concepció cultural, del perquè Jaume I està relacionat amb una dona que és una verge. Ell va ser el que va portar Nostra Senyora de la Mercè a Barcelona, se li va aparèixer amb ell. L'altre dia em deia un amic meu, diu, i amb quina llengua va parlar la Mercè? Dic, bueno, doncs no sé, si estava a Barcelona en aquella època els dirien parlar en català, no crec que ell sapigués llatí. Segur que sí. Doncs veus, no és el mateix parlar d'una persona i ficar Castella que parlar d'una persona i ficar Barcelona, Casal de Barcelona, Corona d'Aragó, te fica en un altre món. Llavors nosaltres quedem tapats. No nosaltres, tota la nostra concepció cultural, no? Això és el que hauríem de fer des de TV3. És que, a més, estem parlant molt de la censura i la generació que ha pujat a Catalunya després de la transició coneix molt poca història de Catalunya. A mi m'ha sorprès. L'altre dia parlant amb uns nois que fan història i no havien sentit a parlar a profunditat del compromís de Casp. Jo recordo que hi havia la censura de Franco i per la tele hi havia un tal Jaime Salom que feia una obra de teatre. Veia més teatre històric quan hi havia aquella censura que ara que hi ha hagut aquesta transició condicionada. Llavors per això jo reivindico que els personatges, quan expliques la història, s'ha de focalitzar el personatge principal i el que porta al darrere tota una concepció cultural, saps? I unes llengües. Tu vas amb aquesta persona... No, jo mostro, és un llibre que ni m'he llegit. Segur, clar... Mira, a més és molt curiós el títol, diu Leonor de Castella, és un llibre escrit en anglès, fica Leonor de Castella és el títol i el subtítol és La reina a l'ombra. Però podia ficar... I tant a l'ombra. A l'ombra. Ai, pobra. Jo estic convençut que aquesta... Jo tinc una mica de mania. Aquesta autora es va interessar en Leonor, en la reina Leonor, perquè li han venut la història de Castella, no perquè li han venut la història de Catalunya. No me l'he llegit el llibre, també he de dir, Aquí està. No, doncs ja sí, serà interessant saber, perquè clar, a mi no m'agrada mai, a veure, ni un home ni una dona, però amb una dona encara li exigeixo més. La gent bleda no m'agrada. A mi m'agrada la gent que lluita, la gent que... I aquesta era una dona bleda. Era bleda que s'omicava. Clar, per exemple, tu li haguessis posat potser més atenció a la segona dona. És que fins i tot hi ha un altre. Mira, si vols parlar de Castella, doncs parlem de Berenguer Alfonso, que té més grapa. Vull dir, clar, perquè això també, el tema de ser bleda o no, això tampoc té nacionalitat. Però n'hi ha més que són, mira, és que hi ha, per exemple, hi ha una senyora que trobo que investigar més sobre ella és eixerida, la Berenguera Ferrandis, és de l'Aragó. Aquesta era de... Em sembla, ara potser, si no dic malament, que era una grupi, les que seguien abans les estrelles del rock and roll, que els anaven seguint, es diu així? Bé, que a vegades jo canvio les coses. Doncs allà on anava Jaume I, aquesta senyora anava amb tot el seu seguici, el seguia a tot arreu, fins que va aconseguir tenir una criatura amb ell. Vull dir que hi ha gent... Sí. Home, ho feia per controlar-lo. Perquè, clar, és un home que o el controlaves o per el que veig... No sé, i en canvi del que sé de Leonor de Castella, doncs clar, quan els van segrestar, home, eren molt jovenets, perquè clar, ell tenia 13 anys quan els van casar i ella en devia tenir uns 18, que també, pobra noia, allò de dir ara l'han casat amb un xitxarel·lo, també Déu-n'hi-do. Però els van segrestar i estaven allà al castell de la Suda i ella somicant i amb por, vull dir que clar, que és allò de dir, escolta, ets una reina, has de tenir dignitat. Llavors, doncs, a mi, clar, per això, doncs... Potser l'haurien de posar en contacte i havies d'escriure una carta o alguna explicant-li la versió... Primer hauria de llegir... Sí, però no puc jutjar. No, però sí que és veritat que el context a Catalunya
ha desaparegut. I per tant, com que no tenen això, per ells probablement Catalunya és Espanya. Sí, que és com ells ho viuen així, per tant no veuen aquesta diferenciació que fem nosaltres. Ara no vull centrar tampoc el debat en aquest llibre, sinó amb els seus... És com un ben curiositat, jo, ara. Sí, no, però com a curiositat, una miqueta també per veure com funciona el món, no? O sigui, en el Llom, on explica una miqueta, fa un resum del llibre, ho centra molt en què és, segurament és la mare d'Eduard I, rei d'Anglaterra, per tant, ja està parlant de la seva història. No parlem de la mateixa Leonor. No, aquesta és una altra llavors. Ve d'aquí la confusió. Ve d'aquí, jo pensava, parlen d'aquesta senyora que no va tenir cap mena de... No, clar. Llavors és una altra, Leonor. Aquí ella va tenir el fons d'Aragó, però que aquest pobre no va arribar a regnar, que era l'hereu de Jaume I. Però per exemple, de Violanda de Castella, que potser seria una dels personatges més interessants de Jaume I, d'Hongria, tampoc s'ha fet una gran novel·la, no? Que tu sàpigues? No, també, a veure, què passa? Que no... També és un personatge, a veure, més interessant, però aviat està bastant tot dit d'ella. Llavors, doncs, ja per fer-ne una novel·la, ella pot formar part d'una novel·la, però tampoc no hi ha prou suc i bruc com perquè diguis vaig escriure una història. D'això, el que a mi m'agradaria deixar constància és que els historiadors, això que estem parlant d'aquest llibre, els historiadors anglesos, francesos, alemanys, quan fan llibres d'història, per algun motiu parlen de reis que no tenen res a veure, doncs, amb Catalunya i la Corona d'Aragó. No, és que per ells no existim. I a més a més, ja per deixar aquest tema tancat de lo que passa amb aquesta mentalitat internacional, quan tu agafes una enciclopèdia veus que et diu Antoni Gaudí, l'espanyol Antoni Gaudí, l'espanyol Antoni Tàpies, l'espanyol, o sigui, hi ha un poder espanyolista que sí que es preocupa d'espanyolitzar els grans personatges catalans. A part de que es procuren ignorar, els que no s'ignoren són espanyolitzats automàticament, a vegades donant-nos algun premi. Bé, al marge d'això, voldria... Sí, i afortunadament algun personatge famós català no ha acceptat premis perquè s'ha adonat que això significava deixar-se espanyolitzar. Però bé, avui voldria canviar una mica el tema. Endavant. I ara parlar una mica de tu, perquè sé que t'agrada molt el cinema. Sí. I jo aquests dies he vist una gran pel·lícula, que la protagonista és una dona, doncs em sembla que també n'hem de parlar. I us la recomano, i la recomano als nostres oients. Jo he vist La forma de l'aigua. A part de que la banda sonora és molt maca, després he vist les cançons, si són molt antigues, però molt maques. Però és una dona, la protagonista, no sé si l'heu vista. No, però parlen, a la feina parlen. Està molt bé, perquè clar, el tema d'aquesta dona és l'amor amb un ser que és, diguem-ne, una mica peix, no? Llavors, la dona creieu que està relacionada, bueno, almenys, clar, això és una pregunta que us faig, entenc que és molt complexa, està relacionada amb l'amor. Com estimen les dones? Perquè hi ha teories filosòfiques sobre la dona en el matrimoni, la dona en les societats matriarcals, la dona en les societats patriarcals, i com creieu que viuen les dones l'amor? Hem de començar a pensar què és l'amor, no? Sí. On vaig, perquè aquest personatge viu l'amor amb un ser que no és humà, amb la diferència, i ho viuen amb tendresa, comunicant-se. En canvi hi ha un personatge a la pel·lícula que és, a mi m'ha recordat algun inquisidor, que és més autoritari, més dominant. I jo el que us vull dir és, si creieu que hi ha una manera d'entendre les relacions humanes basades en l'amor, que és en el diàleg, en el donar-se l'un a l'altre, i una altra manera masclista, que és la que surt en aquella pel·lícula, que hi ha un que imposa a l'altre. Perquè per mi aquesta relació entre les persones, tant sigui com per estimar i acceptar la diferència, com que per compartir les coses amb el diàleg, és una cosa que socialment la trobo bé. Però en canvi n'hi ha una altra, que és la imposició, el domini d'un ser sobre un altre,
i a vegades d'un poder polític sobre un altre que es basa en la força. Sempre m'ha semblat que les mitologies les dones feien aquest paper de fer que l'amor portés la pau. En canvi, la guerra la portava el masclista que imposava la seva força. No heu tingut aquesta percepció? Perquè tu estàs fent una distinció entre amor o poder. Sí. Realment la clau està en el tema del poder, no? Clar. I per què genera poder, per què uns, no? Sí. En moltes tradicions i mitologies el paper de la dona és pacificador i el paper de l'home és guerrer. Volia saber si teniu aquesta percepció. No sempre, em direu que no sempre, però algunes vegades hi ha mites, els mites grecs, la dona sempre intervenia aquella cosa més pacificadora. Teniu aquesta percepció? És el que jo amb aquesta pel·lícula vaig veure aquesta cosa, no? El personatge és un personatge que sent l'amor i amb la diferència aquell home o aquell ser que se sentia hostilitzat per l'amor es fa pacífic. Tot el contrari d'un altre que hi ha allà que el vol sotmetre i es vol aprofitar d'ell i està disposat a matar-lo o seccionar-lo per estudiar-lo. Aquestes dues actituds són feministes, masclistes, i veieu alguna connotació? Clar, mirat des d'aquest punt de vista, sí, el que passa que clar, que aquí ara entraríem, això és molt, a veure, aquest concepte és com molt abstracte, no? Perquè d'altra banda, a veure, també ara no sé, se te dona com pel que estàs dient la sensació, a veure, que els homes doncs puguin ser dolents i no, a veure, la maldat tampoc té gènere, i hi ha cada peça de dona que Déu-n'hi-do. Vull dir que llavors doncs el que sí que hi ha un tipus de, podríem dir, estratègies que són com més, podríem dir típiques d'una actitud masclista, i llavors sí que la dona doncs, acostuma més a pacificar, però per una cosa tan simple com que és per la que porta vida, no? I això doncs això marca molt. Les reines han sigut més pacifistes que els reis? Tu que has estudiat una miqueta les reines i els reis? Passa que elles han adoptat, quan han pogut ser reines, elles han adoptat un rol patriarcal i llavors s'han convertit i de vegades han sigut doncs increïblement pitjors, en aquest sentit, en aquest sentit, i d'autoritat i de poder, doncs no n'han fet sempre un bon ús, de cap manera. Vull dir, el que diguis ara és una reina i serà tot, a veure, recordem una reina que va ser, a veure, com a reina va ser molt bona, l'Elisabet I d'Anglaterra, i de pau, res, vull dir que no... Perquè potser les mateixes estructures de poder no et permeten un altre moviment, aquest moviment de l'amor que és d'adoptar-lo, de mimar l'altre, dintre d'aquestes estructures no pots, perquè no es pot, acabes desapareixent tu, no? Us voldria matisar que no parlava de l'home i la dona, sinó de l'actitud. Llavors, el femení i el masculí. Sí, i en concret d'aquesta pel·lícula. Aquesta pel·lícula reflecteix, al meu entendre, un aspecte de la realitat en el que hi ha un home autoritari que va amb la porra, i aquests dies jo he vist moltes porres als carrers de Catalunya reprimint gent que només que volia parlar. I llavors, en aquesta pel·lícula hi ha una dona que és muda, però se sap comunicar amb un altre ser a través dels gestos i actituds amoroses, com regalar-li menjar o donar-li menjar, i mentrestant l'altre amb la seva porra volia imposar la seva autoritat. Me referia a dues actituds davant de la vida, no? Que en aquest moment està representada per la feminitat, la del diàleg. De fet, democràcia té nom de dona. Hi ha una cosa I imperi té nom d'home, o nom masculí. Però bueno. Hi ha una cosa curiosa també a la llengua, que és que en català en castellà diuen amar, que ve de amo. Amar i amo són dues paraules relacionades. En català diem estimar, que ve de valorar. Una persona l'estimes, la valores. No l'ames, no ets tu el seu amo. I aquí ja es veu, jo crec, dues concepcions diferents del que és la relació, almenys en la societat podria ser, perquè el llenguatge a vegades deixa característiques de després com és la societat. És una curiositat només, però... Sí, bueno, o querer, no? Que ve també de... Querer, sí. Amor potser pot venir de mare. Amor i mare.
Hamburg podria tenir relació amb la mare, no? Es diuen te amo. Bueno, perquè ja el verb és amar, no? Però... Sí, però sembla més això, que sigui com més de poder, de poder. De sotmetre. Ens hem embolicat filosòficament. Què et sembla si continuem parlant d'alguna altra pel·lícula, però aquesta que t'agradi a tu? Alguna que per tu tingui un sentit aquesta no la tinc pendent de veure, aquesta que comentes, i a més sembla que sí. Aquesta és molt adient avui pel Dia de la Dona. Sí. Clar. I n'he vist una que més ha guanyat l'Oscar a la millor pel·lícula estrangera, que és Una mujer fantàstica, i molt interessant tal com està treballada, més un argument el trobo molt maco, d'aquelles que és colpidora, i jo la recomano. Vull dir, m'ha fet molta il·lusió quan vaig veure que havia guanyat. No sé si les altres també ho mereixien, que això sempre de vegades quan has de triar és complicat, però aquesta és molt interessant. Vosaltres teniu alguna pel·lícula que hàgiu vist que ens pugueu recomanar? Home, jo és que a mi m'agrada molt El nom de la rosa, però clar, no és una pel·lícula nova. No. Però és una pel·lícula que jo... Per dir-vos noves, però vaja, si agafem la motxilla de tot el bagatge que tenim de pel·lícules, els que ens agrada el cinema, vull dir, segur que... Jo ara és que estic més amb les sèries, no sé si és... Ara, amb això del Netflix i tots aquests sistemes nous que hi ha, m'estic més enganxat a sèries i no estic molt actualitzat de pel·lícules. Potser la Carme sap alguna... No, perquè jo també estic... També amb les sèries. Amb les sèries. Bueno, seguint amb el tema... Es desenvolupa més, no? Sí. Seguint amb el tema de les dones, no hem parlat de les dones científiques, perquè de dones científiques també en tenim, i fins ara les ciències i artistes en tots els camps. Les capacitats de les dones i les dels homes jo crec que no són molt diferents. El que passa que... És la societat la que marca les capacitats, em penso. També cal reconèixer una cosa, que això a veure no és culpa de... En aquest cas no és culpa de les dones. A veure, portem una mica d'endarreriment en quant que, clar, per exemple, les nostres àvies doncs, no tenien accés a poder estudiar el que ara les noies d'ara poden estudiar. Clar, doncs això dius, per què no hi havia, per exemple, científiques? Jo recordo doncs, el meu home que estudiava enginyeria química i de vegades, clar, com potser doncs, jo anava a buscar-lo i ell, jo ho comentava, hi havia comptades noies, potser si n'hi havia 3 o 4 que estaven fent enginyeria química. Hi havia acostat en molts camps, en molts de l'esport, de la ciència, conduir autobusos, que les dones ens anem incorporant a altres camps i disciplines. I això, clar, costa, encara hi ha molt camp a recórrer. Sí. Molt. I creus que hi ha hagut alguna intenció d'ocultar la dona? És a dir, que no només ha sigut una cosa casual, sinó que hi ha hagut una intenció? Sí, cada vegada que ens trobem amb algun tipus de règim de dictadura totalitari, doncs ja, però és increïble, ho tenim claríssim, i a més és molt recent. A la Segona República, doncs l'oportunitat que, tot just començaven i llàstima que va durar tan poquet, però moltes dones, i això em va agradar molt treballar-ho amb una de les últimes novel·les que he escrit, La noia del club, i que parlo d'una noia nedadora que és una noia més de classe baixa, de classe treballadora, i que pot accedir, doncs pot anar-se a entrenar, perquè pertany a un club, doncs pot pagar poquet, vull dir, no és una qüestió elitista que ho puguin fer 4, i en tots els camps culturals, vull dir, les dones podien anar a Ateneus, clar, hi ha una florida increïble, i tot això es talla doncs quan s'acaba la Guerra Civil. Les dones tancades a casa, les dones ocupar-se de la família, les dones haver de demanar permís de tot, doncs si es volien treure el carnet de conduir, doncs a veure, clar, tot això s'escapça. Clar, que potser hauríem avançat més abans, clar que sí. Hi ha un refrany francès que diu que quan parlen d'un home important que ha fet alguna cosa important a la vida, sempre diuen cherche la femme. Tu has fet una novel·la parlant d'un home important que és Cristòfol Colom. Sí. Pots parlar-nos una mica de com veus aquest personatge?
Aquest personatge m'ha perseguit tota la vida, per dir-ho així, des de que tinc ús de raó, quan fins i tot jo pensava que era Cristóbal Colom, que era un senyor genovès, perquè era el que ens havien venut, però a mi m'agradava el que implicava de personatge heroic, de personatge valent. I vaig dir, caram, aquest bon home va creuar l'oceà i se'n va anar a terres ignotes, i això ja he dit que m'agrada la gent valenta i agosarada i que lluita, no? Clar, després, en mica vaig anar descobrint que tota aquella història que m'havien explicat, doncs que era mentida, i això fins i tot quan encara no m'havia endinsat en estudiar-lo, no? Però clar, veus, feia història a la universitat i et cridava l'atenció que de molts personatges, doncs a veure, sabies quan havien nascut, o no havien nascut, hi havia dades. A més, estem parlant d'un personatge del segle XV, no estem parlant d'un personatge del segle XI que costa molt més trobar documentació. I dius, com és que d'aquest senyor que va fer una cosa tan important tot està tan confós, o no hi ha proves, o les que hi ha estan totes manipulades. Clar, a partir d'aquí, doncs, ja et dic, per això porto tota la vida, des de que era una nena i m'havia admirat aquest personatge, fins que vaig començar a veure que la història oficial grinyolava per totes bandes. A més, això, si nosaltres és com allò, si volem fer un puzzle i encaixem totes les peces pensant que formava part dels països catalans, totes encaixen. Si ens mantenim allò, tossuts, amb voler dir que era genovès, és que no encaixa ni una. Aquesta és una manera, de vegades, de manera científica d'arribar a un lloc, de dir, anem a fer hipòtesi. I clar, fas aquestes hipòtesis i veus que no va. Primer cal dir, i que quedi clar, que la teoria genovesa no s'aguanta ni amb agulles d'estendre, i a partir d'aquí hi comencem a posar clares una sèrie de coses. Com és que els historiadors no tenen en compte com a factor importantíssim a l'hora de fer el relat dels fets el fet de la manipulació i de l'adulteració per part del poder? Perquè és evidentíssim, tothom ho diu, qui guanya escriu la història, però després a l'hora de veure el resultat aplicat, de dir, escolti'm senyors, tot això és mentida, perquè justament només ho ha explicat el que ha guanyat i ha destruït totes les altres proves. Doncs aquesta lògica que té qualsevol persona, com és que no s'aplica des de la universitat, que és els primers que haurien d'anar amb això per davant? Perquè no tothom, no tots els acadèmics, doncs estan a favor. Els és molt més còmode de dir era genovès i deixem-ho aquí. I també, a veure, jo crec que més que això doncs, ells poden dir el que vulguin, és que els que sí que creuen, doncs això, que defensen la seva catalanitat, es barallen entre ells. Es barallen, i hi ha un problema d'egos molt important, però molt. És curiós, perquè a nivell polític ens passa el mateix. Tenim alguna en el nostre caràcter, els catalans, que... Pensem que venim dels hiverns i que no era... Sí, a veure, ens condiciona de la mateixa manera que som pactistes, com eren els grecs, aquells grecs antics. Clar, hi havia doncs molts grups, molts pobles, laietans, cossetans i lorgets, clar, cadascú anant a la seva. I el cas és que quan ens hem sabut unir, és que hem fet coses, com quan al segle X doncs ens vam entosir a dir aquí hem de treure'ns el jou dels musulmans, que en aquell moment doncs, ens estaven envaint i eren els enemics i tots els comtes reis es van unir i fins i tot se'n van anar a l'excursió, entre cometes, a Còrdova, i allà doncs van sortir victoriosos. Quan ens hem sabut unir, doncs és que no hi ha ningú que pugui amb nosaltres. Quin sembla que va ser el factor que els va unir en aquella època? Podia ser un factor religiós? Bé, en aquell moment era un factor, no? Hi havia doncs com un enemic molt gran que era enemic comú. Però ara jo tinc la sensació que ens falta un factor d'unió als catalans, perquè clar, o són de dretes, o són d'esquerres, o són monàrquics, o són... També hi ha molta més barreja, clar, ara hi ha molta més... Però en aquella època van saber... Hi ha una paraula que diuen l'egregor, no? D'aquí ve el gregorià, trobar un punt d'harmonia entre tots, que jo penso que llavors es va trobar amb el factor religiós
i ara no l'acabem de trobar. A mi em fa aquesta impressió, que ens falta un egregor, ens falta un factor que ens uneixi a tots, per damunt d'aquestes diferències de classe i de mentalitat. Es diu Rajoy. M. M. No Rajoy. sabem qui és. De moment ens hem d'aferrar amb aquest factor Més negatiu. misteriós encara que en Colom, Sí, però aquest factor a mi me resulta molt trist, no? Perquè... El problema és què farem quan el Rajoy plegui. No, però fixa't, has dit una cosa, però és un factor negatiu aquest. Bueno, els sarraïns també ho eren. En el fons, per un cristià, el sarraí era l'enemic. Però en aquella època que deia Maria Carme, hi havia un factor positiu, hi havia una fe, hi havia una ideologia al darrere. Ara no la tenim. Ara hem de cantar, no és això, companys, no és això, diguem no, però no sabem què coi és el sí. Ens falta el factor positiu. Però, en fi, abans de deixar el tema de... Ja sortirà, tot el seu moment. Abans de deixar el tema de Colom, jo volia comentar-te que també a mi em sembla que darrere de Colom hi havia una, si no princesa, una noble de la famosa i prestigiosa i important casa d'Urgell. A mi em sembla que tenia alguna relació, que de fet aquest Colom català, el que jo crec, va defensar la causa d'Urgell en el compromís de Casp, i quan agafes aquest Colom català totes les peces encaixen i a la dona que està al darrere seu torna a ser una princesa d'Urgell, una nissaga, es diu nissaga o estir, no ho sé, però nissaga, no? Molt important. Bueno, hem parlat molt de dones i no hem parlat de la primera dona del món. Ningú s'atreveix a parlar d'Eva? Què va fer aquesta dona? Què ens han dit que va fer? Menjar una poma, pobra. Què ens han dit que va fer? Què ens han dit? Menjar una poma i dir que... Quina manera de... Bueno... Això que les pomes diuen que són dels saludables, no? Però això influeix, en un nen petit tu li dius que per culpa d'una dona que va menjar una poma hem de treballar i tenim desgràcies. Però simbòlic, però hem d'agafar, és com un conte. Abans, qualsevol, llegeixes la Bíblia, està plena de contes. Sí, perquè són reculls de tradicions. Clar. Però aquí el que va fer la selecció ho va fer amb una intenció. Ho va portar d'una manera per servir una ideologia. Però això és el que fa les religions. I els grecs què? Que tenen a Pandora, que és la que va obrir la caixa de tots els mals, i sort que la va tancar al final i en va deixar un dintre perquè se li van escapar tots, Vull dir que al final tots eren molt... Totes aquestes cultures, provinguin d'on provinguin i siguin de l'època que siguin, són molt patriarcals. Hi ha altres tradicions que parlen d'una, a nivell així mitològic o històric per alguns, parlen d'un altre personatge que es diu Lilith. Lilith, sí. Que has llegit? L'han esborrat una mica, la Lilith. L'han esborrat de la història. La primera dona. Perquè són contes i llegendes que explicaven l'origen dels mites. És la dona que no vol sotmetre's, l'home. I és expulsada, es converteix en un dimoni. I que el va deixar plantat per avorrit, segurament. I els van fer la Eva, que era més... Tot el que està... Que tampoc ho I l'Eva ja la van fer de la seva costella. Vull dir, ja era una cosa feta a mida. Era com una mena de clon, Ens han explicat coses que ara això no és molt raonable, no? Això no m'encaixa. No qüestiona, perquè pocs ens posem a qüestionar, molta gent... Què vols dir, que Jesús no caminava per sobre l'aigua? Quan transformava l'aigua en vi? Ai. Jo crec que Jesús és un personatge històric i el Crist és un personatge alegòric, i algú el va ajuntar i va dir Jesucrist i ens ha fotut una barreja tremenda. Vaig veure un documental molt interessant arrel d'això que parles, perquè parlava dels literalistes. És quan entren a l'església els literalistes, que agafen tot això que són les al·legories i ho porten a lo literal. És a dir, si portava una poma, una poma. Mira, és curiós, acabes de dir la paraula literal i jo he dit la paraula alegòrica o metafòrica, no? I parlant de Lilith vaig estar en una conversa i va sortir la paraula Lil. Lil es veu que en llengua de Sumèria vol dir com alè, seria esperit en grec, no? Alè. I va sortir i va dir sí, perquè l'Enlil, i va començar a parlar d'Enlil, d'aquest, com es diu això, de Gilgamesh, d'aquest Gilgamesh, amb sentit literal. I jo li deia, per veure, deia que Enlil era un extraterrestre que s'havia juntat amb un altre extraterrestre que era l'Enki, i aquí havia vingut i havia dit, escolta, feien enginyeria genètica. Sí, ara no et vull treure la raó, però anem a fer aquesta lectura amb sentit alegòric,
Dic, si t'acaben de dir que Lil vol dir esperit, i Lilith de fet és esperit, no és un personatge literal, a lo millor no és un personatge literal, doncs això vol dir l'aire del cel, que al trobar-se amb la terra, o l'aigua del cel que es troba amb la terra i surten els fills. Dic, per què no fas aquesta lectura naturalista? No hi havia manera. Per ell, en Lil era un extraterrestre que va copular amb un altre extraterrestre, i tot el que jo veia que havien sortit plantes, animals, terra, pedres, ell veia extraterrestres. I aquí és això. Són els literalistes. Però és que Déu és un extraterrestre, no? I a més els literalistes perquè no viu a la Terra, teòricament viu allà al cel. No és igual viure al cel que ser un extraterrestre. Jo volia fer una pregunta. Per descriure aquestes dones, la informació que són les cartes, d'on t'ho treus per poder construir... D'on puc? Què hi ha? Què tenim? No, a veure, primer tenim els arxius, tenim a veure els fons de biblioteca, com pot ser el que hi ha a la Biblioteca de Catalunya, tenim les obres d'art. Les obres d'art doncs ens diuen moltes coses, moltes. La ceràmica, per exemple, doncs clar, tu potser no tens un document escrit, però tens una ceràmica i veus uns dibuixos i veus unes escenes, que la ceràmica àtica grega, aquesta de les figures negres i vermelles, et diu moltes coses. És que fins i tot et diu com eren els mobles, els estàs veient, és com si veiessis una foto del que s'ha escrit a aquella època. En el cas, a veure, que sigui una època una mica més acostada a nosaltres i que trobes poemes, cròniques. La crònica que va escriure el mateix Jaume I diu moltes coses que també les has de no agafar literalment, sinó que les has d'extreure amb una altra mirada. Jo quan escric una novel·la que me'n vaig al segle XIV o me'n vaig al segle XVIII, jo intento llegir tot el que puc que s'havia escrit a aquella època, i això et dona molta informació i molt més objectiva que no pas el que ha fet un cronista o un historiador. Però, per exemple, et diu molt més un poeta. Si un home escrivís aquest llibre, seria diferent, el de les dones de Jaume I. La seva interpretació dels textos del que... o no? O s'aproparia molt? Jo crec que coincidiria força. Jo crec, perquè no dic res que no sigui veritat. El que passa, i a part, jo això és una cosa que si hi ha alguna cosa de la qual no n'estem segurs, ho dic. Ho deixo clar, hi ha el dubte. Moltes vegades a partir d'un dubte en podem extreure una certesa, i així amb tota senzillesa. És que no hi ha més, perquè hi ha una cosa que és molt important. La història és viva, és a dir, avui sabem unes coses i a lo millor equivocades, però és les que tenim. Demà poden aparèixer d'altres i no podem donar sentències. Clar, però per exemple, quan veiem una pel·lícula de Hollywood, potser dels anys 40, sobre Egipte, és la mirada dels anys 40 sobre Egipte, no és... Exacte. No? Doncs, per això va molt bé. L'Elizabeth Taylor portava uns pentinats molt egipcis. Però per això va bé anar i veure les pintures que feien aquella gent directament, que havien fet ells. Això és molt important. Bé, el document també està bé, t'acompanya i moltes vegades et dona molta informació, però no, a veure, per saber més, a veure, del 1716 llegeix el decret de nova planta i amb això entens prou o ja n'hi ha prou per saber moltes coses més que les que deien els historiadors. Bé, Maria Carme, sense ha fet el temps que havíem previst, continuaríem parlant per als nostres oients. Ja fa una hora. En tot cas parlarem un altre dia. Que ràpid que es passa. De tota manera, jo vull t'agrair molt la teva presència, que hagis vingut, però voldria acabar parlant d'una dona, jo no sé si és històrica i alegòrica o les dues coses. Per mi són les dues coses, però vull parlar d'aquest personatge perquè en aquests moments Catalunya vivim uns moments que necessita dones valentes, i avui he vist una notícia que m'ha fet pensar també, no? Ara, en aquests moments, hi ha unes persones que estan tancades en presons espanyoles per haver defensat els seus pensaments.
I el pensament, per mi, és això que diem de l'Enlil, aquesta aigua, aquest bateig d'aigua, en el fons són aquests pensaments, no? I clar, el sentit de la vida és poder donar testimoni dels teus propis pensaments. Si no, hi ha gent que es venen aquests pensaments i l'ànima a canvi de diners, a canvi de poder, i aquests dies jo ho estic veient, no? I avui he vist que hi ha 4 homes tancats a la presó i he vist una notícia de 2 dones que han estat tancades a la presó i estaven dolgudes, aquestes 2 dones catalanes, perquè s'havia parlat menys d'elles que dels homes. I he pensat, doncs tenen raó, se n'ha parlat més dels Jordis i dels Junqueras i del Forn que no pas de 2 dones. Fixeu-vos, si se n'ha parlat poc, i home, en aquests moments voldria dir el seu nom i com que no les he vist prou vegades a la premsa no me'n recordo, però hi ha un personatge històric i un personatge alegòric que va donar testimoni d'aquests pensaments, i aquest personatge es diu Antígona. Salvador Espriu li va dedicar una obra de teatre, perquè en l'època de Salvador Espriu el comportament d'Espanya amb Catalunya ja va ser d'aquest tipus repressiu que és actualment. Repressiu justificant-se amb el pretext d'una llei que se l'han fet a la seva mida. Llavors Antígona, quan el rei havia prohibit que s'enterrés el cos del seu germà, ella va transgredir la llei i va enterrar el seu germà per qüestió de consciència. Llavors, en aquests moments, les dones que aquí a Catalunya també estan lluitant perquè la voluntat del poble català pugui reeixir, es mereixen un homenatge. I jo he volgut acabar amb aquest personatge. Ja sé que hi ha moltes catalanes que estan lluitant, podria dir noms, però penso que és millor recordar que hi ha un gran personatge exemplar que és Antígona, que Salvador Espriu ja ens el va recordar, i que a mi em sembla que actualment aquesta obra de Salvador Espriu té molta actualitat i TV3, que en teoria és la de Catalunya, l'hauria de programar. Dit això, moltes gràcies altra vegada, Maria Carme. A vosaltres. I continua fent llibres, que escrius molt bé. Per cert, se m'oblidava de demanar-te que ens expliquessis l'últim, i si em n'acabes tu explicant, has fet un llibre que parles d'una cosa que jo l'associo a la llibertat, que és la campana. Total. Si ens n'acabem amb la teva explicació d'aquest llibre últim. És un llibre infantil a partir de nens i nenes dels 8 anys. Es diu Nora, la petita campanera, i a part que és una aventura, les peripècies d'una nena doncs, que de menuda ella vol ser campanera, el seu pare és campaner. Pensem que si ens en anem ens en anem al segle XIX, era important, la feina que feien les campanes doncs, era bàsica. Ara doncs, són gairebé és com un ornament, però abans doncs, avisaven quan hi havia foc, quan hi havia una festa, quan s'havia mort algú, quan havia nascut una criatura, fins i tot el toc de campana doncs, indicava si era un nen o una nena. Vull dir, clar, les campanes eren molt importants. Doncs la Nora, ella vol ser campanera. Però tot això a mi em serveix també d'excusa per fer un petit homenatge a una campana, a l'Honorata. Ara l'actual Honorata està a la catedral de Barcelona, és la que marca els quarts, l'Eulàlia és la que marca les hores. Això doncs en el rellotge, diguem, civil, perquè després hi ha el litúrgic. I aquesta campana va ser 3 vegades condemnada. Llavors, clar, la voluntat del poble de tornar-la, o sigui que la seva essència, tu que fa un moment parlaves de l'essència, s'agafava el seu batall, i llavors, encara que l'havien convertit en un canó, això va ser una fantàstica idea de Felip V, una més. Sí, només pensen en coses de guerra. Una més. I sempre, clar, eren les campanes que havia tocat a sometent. Caram, això de tocar a sometent, que rebel la campana, no? Clar que la meva protagonista, que es diu Honorata però li diuen Nora, són les 2 síl·labes del mig, ella no entén doncs que es pogués fer això amb una campana, que quina culpa en tenia, no? És la mirada d'una criatura innocent però que alhora és totalment justa, no? I encara aquesta pobra campana encara 2 vegades més va rebre, i ella és el moment en què han de posar la tercera de les Honorates. Aquest llibre el podrem comprar i regalar per Sant Jordi, Maria Carme? Perfecte, jo encantada de la vida. Sí, doncs ho farem. Aquest és el que regalaré a la meva neboda. Jo compraré aquest de les dones de Jaume I, que trobo que és molt interessant. Doncs... Perquè, clar, en tens 55, oi? Has dit abans? Sí, si compto 57. Bueno, ara ja, tampoc, a veure, diguem més de 50. A veure, si ens hi posem tots, te'ls comprem tots, Bé, genial. Aquest sí, el regalaré, i a més me sembla molt maco acabar aquesta entrevista parlant d'una feminitat
que és la campana, i que porten campanes que porten nom de dona. Moltes gràcies, Maria Carme. Seguim en contacte, segueix escrivint, i gràcies a vosaltres per compartir a vosaltres pel privilegi. Privilegi compartit. I gràcies als oients per haver-nos aguantat durant una hora. I esperem que s'ho hagin passat bé.